L'únic imputat per un delicte d'incendi imprudent ha prestat declaració pel foc d'Escubells del passat mes d'abril. L'home ha ratificat la versió que va donar a la Guàrdia Civil i ha defensat que va prendre totes les mesures de seguretat durant la crema de rostolls que aquell dia va fer a casa dels seus sogres. Ha recordat que en aquelles dates no hi havia prohibició per fer cremes controlades i ha assegurat que va refredar la zona amb aigua dues vegades i que va marxar perquè no hi havia flames. Després de la declaració d'avui, per seguir amb la instrucció del cas, el jutge demanarà a la Benemèrita una ampliació de l'atestat amb més declaracions, entre elles les de veïns de parcel·les adjacents, per saber si demanen reclamacions per danys, recordant que un centenar de persones va haver d'abandonar els seus habitatges encara que cap casa va resultar afectada. El jutge també demanarà al Consell d'Eivissa una valoració del cost de les tasques d'extinció per una possible responsabilitat civil. Per lluitar contra les flames, l'Ivanat va desplaçar fins a Eivissa a mitjans aeris i des de la península també es va desplaçar una dotació de 120 efectius de la Unitat Militar d'Emergències. L'Ivanat va donar per extingit el foc 3 dies després amb un resultat de 17 hectàrees cremades.